vaig avançant la brevíssima presentació de Nan de Ramon, que és professora i articulista, compromesa de sempre amb el món associatiu i cultural. En el passat s'ha dedicat a la política, un àmbit en què va tenir càrrecs importants en el PSM Entesa Nacionalista i va ser també regidora de Cultura, Joventut i Política Lingüística a l'Ajuntament de Palma. I fins i tot va encapçalar una candidatura progressista al Congrés dels Diputats, formada per diversos partits. Actualment, Nan de Ramon és membre de la ponència d'actituds lingüístiques del Consell Social de la Llengua Catalana. Endavant. Bé, bon dia. Són moltes condicionants d'aquesta situació que fa que de vegades resulti o me pugui semblar, jo com a mínim des d'aquí, que serà difícil comunicar. I això és especialment delicat perquè la ponència, en teoria, parla de comunicació. I jo m'ha pareix que si en les màscares, en la meitat de gent presencial, altra gent virtual, he d'estar super a prop del micro perquè si no se sent molt bé. Aquí tinc la càmera perquè me vegin els que no són a la sala. Per tant, és un poc complicat i, per tant, compte amb la vostra complicitat i la vostra indulgència, per si la ponència no és massa coherent i vos estic parlant de la importància de comunicar i jo no ho aconsegueix, perquè és una situació un poc desconcertant quan encara no estan massa acostumats a això i Déu faci que no mos hi hem d'acostumar i que sigui el darrer any que ho fem d'aquesta manera. Bé, jo vos venc a parlar de la comunicació al servei de la llengua, que és el títol de la ponència. Ara hauria de compartir la presentació. Bé, llavors volia parlar de comunicació al servei de la llengua. És un tema que consideram important, sobretot perquè, com hem vist, la qüestió de les actituds lingüístiques, és un tema important dins una jornada de dinamització lingüística, òbviament, però també, com hem anat veient al llarg de la jornada, el tema de les actituds és una qüestió crucial, però de vegades poc tangible, poc aprensible, i per tant encara les qüestions comunicatives són encara més complicades o encara més subtils que amb una altra qüestió. Molt important també dir-vos, abans de començar, que com que cadascú de nosaltres, tot i compartir molt de plantejaments i molt d'objectius, fem feina a llocs distints i tenim propòsits concrets diferents, tampoc no podré concretar gaire, sinó que intentaré fer un panorama general de directrius o de aspectes que està bé tenir en compte quan la nostra intenció és comunicar-nos i transmetre informació i valors, però que després en cada cas, evidentment, cadascú ho ha de digerir i adaptar a la seva pròpia realitat. Per això també aquest comentari que també havia fet en Bernat, de la importància que va transformant aquest tipus de materials en tallers molt específics i molt pràctics que ja puguin realment ajudar en una situació determinada. Bé, el que veurem en general són més o menys aquests punts o més o menys aquests temes i aquests aspectes, si tenim prou temps i anem avançant. I si no, en veurem menys i ja està, tampoc no passa res. La primera idea que considero fonamental i sobre la que me volia aturar abans de començar qualsevol altra consideració és la de recordar la importància de la comunicació. És evident que tots tenim uns objectius molt clars, unes idees molt determinades, molt precises, que feim molta de feina, que
hi dedicar molt de temps i molt de recursos, però no sempre això es tradueix en que dediquem els temps necessaris, els esforços necessaris a comunicar allò que estan fent i allò que volem aconseguir. I això és molt humà i és molt explicable, però és un error. El primer de tot que vos volia transmetre és que hem de trobar el temps per comunicar-nos. A part de tota la feina que fem i tots els esforços, hem de trobar el temps, més poc o més molt, o en el principi més poc, o com sigui, però sí que hem de dedicar una part del nostre temps i del nostre servei a comunicar allò que estan fent i allò que ens interessa i que és el que estem cercant, perquè si no tot acaba quedant o bé dins el nostre redol, dins el nostre propi cervell o dins el nostre despatx, i no acaba sortint que en realitat és l'únic objectiu que tenim, la transformació de la realitat, en aquest cas molt concret, la transformació de les actituds lingüístiques, però en qualsevol cas el nostre objectiu és transformatiu, no és simplement de lucubració mental, de tornar-nos a repetir una vegada més les mateixes coses, sinó que volem ser efectius, eficaços i acabar transformant la realitat en el sentit que nosaltres consideram més adequada. Bé, la segona idea és que tot allò que és comunicatiu, tots els ítems, les peces comunicatives, no les hem de plantejar com sorgides del no-res, sense un endemiatge, com si tiràssim en paracaigudes una cosa a veure com anirà. I que acabem pensant que comunicar-nos és anar penjant coses en el Facebook o que quan arriben les fires posam aquell anunci a la revista local que ens demanen cada any, sense haver pensat una mica el global de tot això. És imprescindible tenir un mètode, encara que facin coses molt petites, que en facin molt poques, però que responguin a un mètode, perquè això les amplifica, això els dona sentit, fa que siguin molt més eficaces. Per tant, és imprescindible haver reflexionat sobre què volem comunicar, per què ho volem fer, com ho volem fer, a qui volem arribar, en quins recursos ho podrem fer. I també vos aconsellaria que aquesta reflexió no fos individual, sinó que fos una reflexió tan compartida i tan col·lectiva com fos possible. De vegades amb un diàleg entre tècnics i polítics, de vegades entre la gent que fa feina un mateix negociat, de vegades fins i tot ja en la participació de les persones implicades com a receptors, però és important que facem aquesta reflexió abans de començar. Perquè no hem de començar pensant en el missatge. El missatge serà el fruit d'haver pensat quin és el nostre objectiu, quin és el destinatari, quins recursos tenc, amb quin temps com, quin és el contingut a transmetre, i el resultat de tot això serà l'elaboració d'un missatge. No comencem pel missatge, sense haver reflexionat mínimament sobre la resta d'elements que l'han d'acabar configurant. Com que podríem parlar de cada un d'aquests elements, i seria molt important i molt profitós, però no hi ha temps, jo he fet una cosa que és imprescindible en comunicació, que és seleccionar i prioritzar. Això ho haureu de fer sempre, seleccionar i prioritzar. En aquest cas jo n'he seleccionat tres, he seleccionat només 3 idees, que són què volem comunicar, a qui ho volem comunicar i amb què ho podré comunicar, que és el mateix que dir que parlarem del contingut, del target i dels recursos, tot i que podríem parlar de moltes altres coses. En el tema, a la qüestió del contingut, de què volem transmetre, i com se va configurant aquest missatge, és molt important saber que, com que no ho podem comunicar tot, correm el perill d'acabar no comunicant res. Això és molt important, ho comentàvem amb en Bernat també abans de començar. De fet, és el que me pot passar jo, que com que vull dir tantes coses, acabi generant més confusió que clarificant els conceptes, i això seria un gran error en el qual tots estem exposats.
Per tant, és molt important que puguem seleccionar la informació necessària i que vegem com s'ha d'estructurar de la manera més eficaç possible. Què podem fer quan tenim moltes coses a dir i som conscients que no les podem dir totes? No només perquè a un moment com aquest només tinguem 30 minuts, no és això, sinó perquè ni nosaltres tenim la capacitat de dir totes les coses, ni les persones tenen la capacitat d'escoltar-les i entendre-les totes. Són les dues coses. I a més, Ventura, el nostre altaveu comunicatiu, no és omnipresent. Nosaltres, Ventura, estem en una àrea o un àmbit en què tenim la possibilitat de fer algunes insercions comunicatives, no parlant cada dia ni per mitjà més potent ni en prime time. Per tant, com que ens comunicarem les vegades que puguem, no les que necessitem, sinó les que siguin possibles, les hem de triar bé. Per tant, convendrà repetir una i altra vegada els mateixos missatges. Per tant, la manera de lluitar contra aquesta incapacitat de dir-ho tot i de transmetre-ho tot és bàsicament a través de dues estratègies, que són confeccionar un relat, primer, i segon, encabir-lo dins un triangle conceptual en què tres conceptes, un màxim de tres conceptes, ens serveixin d'estructura conceptual per anar-lo repetint i vehiculant. Podem veure a través d'exemples. Per exemple, imagineu-vos que nosaltres tenim una idea fàcil d'entendre per tots nosaltres, que és que el nostre objectiu és la normalització social plena de la llengua catalana a les Illes Balears. Nosaltres tenim aquesta idea, la compartim, però clar, és una idea abstracta, complexa, poc concretada, molt àmplia. Per tant, necessitem el suport d'un relat que és una espècie d'història, no necessàriament narrativa, però que pot ser narrativa, que serà la nostra manera d'explicar-ho. Un relat és una manera d'explicar. Per tant, no ens basta tenir un objectiu o tenir una idea, sinó que hem de tenir un relat. Com explicam aquesta idea? Perquè vegeu que això és important, fer-hi feina, vosaltres mateixos o amb l'equip, d'una mateixa idea poden sortir diferents relats, que no tenen per què ser contradictoris, poden ser complementaris, però poden sortir diferents relats. Per exemple, d'aquesta mateixa idea, nosaltres podríem tenir un relat, un possible relat, que ens parlés més d'història, d'identitat, de tradició, de llegat generacional, d'art i sentit de la història, seria un possible relat. En podríem tenir un altre que fes més èmfasi en un concepte de democràcia, de justícia, d'ordenament jurídic, de drets i deures lingüístics, de responsabilitat institucional, per exemple, és un altre possible relat. En tindríem un altre que ens podria parlar de patrimoni lingüístic, de sostenibilitat lingüística, de la diversitat lingüística i cultural, de l'ecologia lingüística. És un altre relat que també ens és familiar, que també ens sona. O fins i tot un quart relat que faria èmfasi, que la seva pedra angular seria la interculturalitat, i per tant ens parlaria d'acollida, d'igualtat d'oportunitats, de ciutadania, de patrimoni compartit, etc. És un exemple de com vosaltres hauríeu d'intentar treballar i delimitar el relat en el qual ens sentim més còmodes o que ens podem fer més forts o que se diu més amb la tasca concreta que hem de fer per al nostre destinatari, per al nostre perfil personal, per allò que se consideri a cada moment. I pensant que no és que sigui contradictori amb els altres, sinó que representa un primer estadi de la selecció de continguts que és imprescindible fer per ser capaços de comunicar-los més en bé.
Vos he dit que havien d'establir un relat i que l'havien d'encabir dins un triangle. Anem a veure ara aquest triangle que encara el delimitarà més, el concretarà més. Per exemple, si tenim una idea, per exemple, el català llengua d'acollida, això significa que mos hem decantat pel quart relat, per exemple, podríem fer de qualsevol. Mos hem decantat pel quart relat i en aquest cas ja han delimitat, perquè nosaltres ja sabem cap a on volem anar, quin és el marc mental de la nostra àrea, o de la nostra legislatura, o d'aquest període, o d'aquesta campanya, és igual, ja sabem cap a on anem. I ara necessitam generar-li aquest triangle, que té 3 vèrtexs, a cada un dels quals hem de col·locar un concepte fonamental, que serà una de les peces que mos guiaran. Això significa que a partir d'aquest moment, quan mos sentiguem segurs i ferms amb aquest triangle, nosaltres hem d'intentar que totes les nostres accions i tots els nostres ítems responguin o se puguin indexar com a mínim a un dels vèrtexs del triangle. Si a més se poden indexar a 2 o fins i tot a 3, és un bonus track, però en principi qualsevol acció de la nostra àrea o de la nostra escomesa hauria d'estar indexat a un dels vèrtexs, perquè qualsevol altra cosa generarà aquesta dispersió que diluirà el nostre missatge, aquest missatge que té dificultats de fer-se present d'altres maneres, perquè hi ha altres conceptes o altres marques que se poden fer present d'altres maneres. No fa falta que delimitin tant aquestes qüestions perquè ho poden suplir amb hores de televisió o en tanques publicitàries o amb anuncis a la ràdio. Però quan no se té això, convé esmolar molt aquest tipus de mecanismes. Per exemple, si nosaltres hem triat aquest relat del català llengua d'acollida, podríem delimitar un vèrtex, un primer vèrtex, que mos parlés de la llengua d'integració. I llavors tindrien la paraula integració com el concepte d'integració com a referència primera. Una llengua garanteix una integració plena a la societat de les Illes Balears i esdevé patrimoni compartit, per exemple. Aquest seria un primer vèrtex. Un segon vèrtex del triangle podria ser els drets dels nouvinguts. I per tant ens parlaria que la llengua garanteix la igualtat d'oportunitats entre autòctons i al·lòctons. I un tercer vèrtex que ens parla que ens enriquim mútuament. És a dir, que incorporar una nova llengua no implica renunciar a la pròpia identitat, sinó incorporar un nou capital cultural i personal. Fixeu-vos també, perquè després també hi farem referència, que s'ha intentat que els vèrtexs responguin a uns conceptes que podríem considerar positius. Parlant d'integració, parlant de drets, parlant d'enriquiment, de patrimoni compartit. Per tant, és important també formular-ho en forma positiva i assertiva. El segon concepte era el target, eren els destinataris. Aquí ens adreçam, és molt important que hi reflexioneu, depenent del tipus de missatge, de material, de campanya, evidentment haurem d'adaptar en el destinatari. I en aquest sentit, també hauríem de pensar una mica en quins són els mecanismes que tenim per conèixer i per escoltar en els nostres destinataris, que és una feina molt important que hem de fer contínuament quan ens hem de comunicar. No només hem de pensar com ens hem de comunicar nosaltres, sinó que és molt important que els nostres destinataris ens comuniquin, o nosaltres som molt receptius en allò que ens estan comunicant. Evidentment, una font d'informació sobre els nostres destinataris són les enquestes, no només les enquestes lingüístiques, sinó qualsevol tipus d'enquesta, el coneixement sobre psicologia social i sobre els mecanismes de funcionament dels individus i de les masses, i després també altres tipus
mecanismes de coneixement molt importants i molt aconsellables. Per exemple, jo vos he posat els focus groups, que són aquestes reunions en què reunim a 8 o 10 persones màxim, durant una sèrie de sessions. En Bernat els defineix com a multiplicadors, com el perfil que han de tenir és de multiplicadors, una espècie d'antenes socials, cadascú en el seu poble, en el seu àmbit, sap a qui podria convidar per fer un focus group amb multiplicadors, per poder copsar quins són els plantejaments, quines són les seves prioritats, com veuen una anticipació de les nostres accions, com les modularien, etc. Perquè aquestes persones no se representen només elles mateixes, sinó que realment són persones en capacitat de representar i en capacitat d'expandir un missatge, i és molt important. I després hi ha un altre model important, que és el dels cafès o els dels tàpers, que si penseu una mica, la idea que ens ve més són els cafès per la llengua, que va fer l'obra durant una sèrie d'anys, que també és un format molt adequat, perquè aquí aconseguim que les persones vinguin a títol personal, però convocades per un contacte calent. A cada persona la convoca qualcú de la seva confiança, qualcú de la família, qualque amic, qualque veïnat, qualcú de l'associació a la qual pertany, i amb uns grups de nombre variable també podem propiciar aquest intercanvi que és tan important. Per conèixer-los, o sigui, no només per donar nosaltres comunicar-nos, sinó perquè ens vengui la seva resposta. Aquí vos havia posat el tema de les xarxes socials en interrogants, simplement perquè hi reflexionàssim una mica. De vegades ens pensam que el món és allò que veiem a les xarxes socials, i això és una part del món, evidentment, i té molta potència, però també hem de començar a imaginar-nos les xarxes socials com una espècie de bimbolla que per la part de dins té mirall, a més. O sigui, ser una bimbolla ja és una dificultat, perquè la bimbolla de vora no t'hi estàs comunicant, però és que a més aquesta bimbolla té un mirall. Allò que veiem són nosaltres. Perquè per així com estan constituïdes, com a grups d'amistat, com a seguidors, en realitat la bimbolla 2.0, la que estem, diu més de nosaltres que del món. I per tant sempre l'hem d'utilitzar, evidentment, és una eina molt poderosa, però també l'hem de plantejar tenint en compte aquest hàndicap. Un altre aspecte molt important en el tema dels destinataris són els mailings. És molt important que tinguem un mailing, pot ser de 50 persones o de 5.000, depèn de la nostra àrea i dels nostres objectius i de la nostra ambició. Però aquest mailing ha de ser actiu, ha d'estar actualitzat, ha d'estar estructurat i li hem de donar contínuament informació i l'hem de fer servir. És molt important el tema del mailing. De vegades ens pensem que perquè hem penjat una foto a Instagram allò ja ho hem comunicat, i en canvi no hem pensat en absolut en les nostres adreces de mailing, a veure si podem fer alguna cosa amb això. Per tant, és molt important que la incorporació d'un mitjà no anul·li tots els que teníem abans. Els que teníem abans continuen actius i essent potencials per nosaltres. Els recursos, només dir-vos una cosa com a reflexió, que és que no he conegut mai a ningú quan qualcú accedeix a una feina, a una tasca, a una responsabilitat de govern, que li demanis quan li va i te digui perfecte, ho tenc tot, tenc tots els dobbers que vull, tots els recursos que tenc, un equip magnífic i me sobra personal. No hi ha ningú que estigui així, no hi ha ningú que estigui així. A tots ens fan falta recursos i sobretot a tots ens opereix. O sigui que aquesta etapa la podem superar ja, d'acord? Podem passar directament a la segona, que és amb allò que tenc, què faig? D'acord?
Això no vol dir que no haguem de reclamar més recursos, que no haguem de cercar finançament, que el que sigui, això és una altra estratègia que s'ha de tenir en compte. Però de cara a la nostra estratègia comunicativa, avui mateix he de saber amb allò que tenc, no amb allò que vull tenir, no amb allò que hauria de tenir, no amb allò que seria just tenir, amb això que tenc, què puc fer avui? Aquest és el plantejament, d'acord? Perquè si esperam a fer les coses, a tenir el recurs, en el millor dels casos haurem perdut molt de temps. Bueno, estratègia comunicativa, això significa tenir una estratègia, jo vos deia tenir un mètode, també tenir una estratègia, això significa bàsicament pensar què és el que estem cercant. Allò que estan cercant és un missatge que sigui versemblant, que sigui memorable i que sigui sexy. És a dir, atractiu, que cridi l'atenció, que faci ganes d'escoltar-lo o de formar part d'allò. Són les característiques que en principi hauria de tenir un missatge. Que sigui, això de versemblant vol dir que tingui credibilitat, deia en Isidor, crec, la paraula era credibilitat. És lo... Perdó? Ah, gràcies. Tom començant, no? Va, ja disculpau si tot aquest temps no me sentíeu tan bé. Per tant, allò que podem fer, si no tenim els millors equips de màrqueting, si no tenim els millors professionals, si no tenim els famosos de moda, i tanmateix volem ser sexis, versemblants i memorables, ho podem pal·liar cercant missatges que siguin simples, coherents i repetits. En les nostres possibilitats, en la nostra mesura, però seguint sempre aquests principis, la simplicitat, la coherència i la repetició. Amb això és molt important quina serà la forma, d'aquest missatge. La forma vendrà donat per una sèrie de qüestions. Penseu que quan estic parlant de missatge, parla de qualsevol cosa, pot ser un article d'opinió, pot ser un contes que fem dissabte a hora baixa, pot ser un post de l'Instagram, un anunci en el diari, pot ser qualsevol cosa, sempre comunicam constantment. Pot ser una roda de premsa, una intervenció del nostre responsable polític, és igual, qualsevol cosa comunica. Com se va generant aquesta forma, com se va modulant? Se va modulant a través de diversos ingredients. El to, els valors associats, la creativitat, l'humor i la retòrica. És una mica tots els elements que formen part de la constitució d'aquesta forma. Quan parlem de la connotació, vol dir això, quins valors associem en el nostre missatge o en el nostre discurs. Quan sentim a qualcú, quan sentim una intervenció, per exemple, quin és el to que anem fent, quina és la connotació, quina és la música d'allò. És una cosa que de vegades sembla que és... no sé, que no hi tenim, que intuïtivament no ho fem, però en realitat ens hauríem d'acostumar a utilitzar un to positiu. Un to positiu. És allò que resulta més atractiu i que genera més adhesió. Evidentment se pot modular, se pot parlar de moments i de contextos, i sembla que nosaltres tenim una certa resistència mental i que ens deixem dur més aviat per la crítica, per la negativitat, segurament perquè vivim una situació complicada i la vivim des de fa moltes dècades, i ens ha situat en una posició resistencialista, però en realitat estratègicament no és aconsellable. Tot allò que sigui positiu i assertiu ens ajuda a avançar més. Aquí hauria estat bé, per exemple, poder fer un petit brainstorm, el format no ho permetia, sobre valors positius associats, que cadascú de vosaltres intentàs fer l'esforç de pensar 1, 2 o 3 valors positius associats a la nostra tasca.
d'acord? En lloc d'anar anunciant-ho de manera més a la defensiva o negativa. El següent punt parla de creativitat i d'humor, que és bàsicament el que determina que una acció o una intervenció sigui sexy, en el sentit d'atractiva, o de generar aquesta adhesió, aquestes ganes de ser d'aquests, que és allò que s'ha d'aconseguir. Aquí simplement us he col·locat una diapositiva d'una campanya de Meli Cotó que m'agrada molt d'aquest estiu, que se diu Les espècies invasores, simplement per poder parlar de Meli Cotó, que és un referent que molt de nosaltres tenim, i que jo crec que és un bon exemple d'un missatge i una forma coherents, un contingut i una forma coherents a través d'un missatge molt creatiu, que s'ha aconseguit, i perquè quasi és millor mostrar aquesta imatge per transmetre que és un poc allò que voldria expressar en la importància de la creativitat en la confecció de missatges. Després, un segon tema seria l'humor. L'humor és molt important, no vol dir que no puguem riure de tot, ni vol dir que es pugui ser adequat en qualsevol situació, òbviament, però l'humor és aquell mecanisme que desarma, que aproxima a l'emissor i al receptor, que es recorda i que, per tant, pot ser repetit i pot ser amplificat. Això és molt important. També només uns exemples molt visuals, quan més visual és la cosa ja podeu entendre que és millor, sempre en qualsevol cas. O aquest, que és un dels meus preferits, que és un acudit gràfic, simplement, però que des del dia que jo el vaig veure, jo no puc veure un nas fora d'una mascareta sense pensar en això. I jo de vegades quan te veig dic, si sabessis el que estic pensant, pujaries la mascareta, perquè realment hi ha imatges que generen aquest efecte i a més, com que estan fetes en clau d'humor, fan que tota la prevenció, tota la resistència que tenim s'esvesqui o s'esvesqui amb més facilitat. Perquè, bé, és una de les coses que ha dit, no ho he comentat, però és una de les coses importants de la jornada, és una cosa que ha dit Isidor Marí. Isidor ens ha donat una gran notícia, ha dit les actituds lingüístiques són modificables. És la gran notícia de la jornada. Per tant, ara el que estem cercant és veure quins mecanismes o quins trucs ens poden ajudar, però partint de la base que sí que són modificables. Això és molt important. També estaria en el nostre servei la retòrica comunicativa, no la literària en aquest cas, i simplement comentar-vos que té més poder de la narració, per exemple, qualsevol cosa narrada té més força que una cosa conceptualitzada o explicada en abstracte. Si ara jo hagués temps de contar-vos una anècdota, per exemple, els ponents anteriors n'han contades amb molt d'encert, segurament vos faria arribar més coses i les recordaríeu més temps que simplement passant pantalles de PowerPoint. El poder de la narració és importantíssim, és el mite de Scheherazade. Després penseu en la repetició. La repetició és el gran recurs retòric i el gran repte és que no aparegui una repetició. És dir la mateixa cosa insistentment durant tot un període, una campanya, una legislatura, i que no paregui que sempre estan dient el mateix. La primera dificultat és no cansar-nos a nosaltres mateixos. És la primera dificultat. Perquè nosaltres sempre pensam, però si això ja ho he dit. Bé, però no ho has dit a la mateixa gent, i a més la mateixa gent, el 50% ja no te devien escoltar, per tant, és igual, ho tornem a dir d'una altra manera, amb un altre material, amb un altre vehicle, amb un altre missatge, però rodau el triangle una i altra vegada, i una altra vegada, i no sortigueu d'aquí. I finalment la metàfora, és una pena perquè considero que he acabat el temps i per tant no puc parlar de la metàfora així com voldria.
Simplement recordar la frase d'en George Lakoff, que diu que l'objectiu, el mètode més eficaç és parlar de valors expressant-los en forma de metàfores. Aquest és el gran paradigma. Parlau de valors expressats en metàfores. Aquí tenia un exercici graciós, però això ho votarem, si ho tindreu a la presentació. I finalment hi ha un decàleg, que aquests 10 punts en podria tenir uns altres. Simplement també és per fer-vos pensar que els decàlegs són eficients. De vegades, si deis, bé, ara escriuré no sé què, una recomanació de no sé què, doneu-li una forma de 3 punts, de 10 punts, això també és una cosa que ajuda molt. Per exemple, ara els famós són les 3 M's, donar-li aquesta forma ja de 3, de 5, de 10, ja és una cosa que ajuda a captar més l'atenció, a retenir-ho, d'acord? Són coses molt òbvies, les podreu entendre, simplement són a tipus de resum. Que superviseu personalment les matèries que vulgueu comunicar. En qualsevol altre cas vos diria que vos fiàssiu dels professionals de la publicitat i de la comunicació. En el cas de la política lingüística no ho aconsello, en absolut. Convé que superviseu vosaltres directament els productes i els materials, perquè hi ha tota una sèrie de matisos que són difícils de captar. Penseu que tot és relatiu i subjectiu i tot s'ha d'adaptar en el context i el moment que tingueu vosaltres a cada moment. Qualsevol cosa d'això que jo he dit podria no servir-vos, tot és relatiu. Penseu que res serà suficient, res, mai estareu satisfets i res serà suficient, però que també al mateix temps qualsevol cosa serveix. Qualsevol cosa serveix, se pot començar per qualsevol cosa. Penseu que tot s'aprèn, no penseu que això són coses molt difícils o molt abstractes o que n'han de saber, tot s'aprèn i se comença amb una primera passa i cada dia se pot anar millorant. No vos canseu, no hi ha res que sigui, res de tot això ni és immediat ni és tangible, necessitarem molta automotivació per continuar fent la feina sense veure pràcticament els resultats. Penseu que sempre que som un exèrcit amb poquíssimes bales, per tant totes les bales han d'estar ben col·locades, totes compten i totes han d'estar molt ben col·locades. No anant per quantitat, anant per qualitat, i això ho hem de tenir molt en compte. Penseu que tot està inventat, que podeu estalviar molt de temps i molta de feina aprofitant i adaptant la feina que han fet altres. Penseu sempre que no esteu tots sols, que la feina productiva és la feina que se fa en xarxa. No tots sols en nosaltres mateixos, sinó amb els col·laboradors, en l'equip, amb una altra institució, amb equips mixtes. Aquesta és la feina productiva, la que serveix, la que queda, a més. I finalment, que no vos oblideu mai d'avaluar i redreçar el rumb, perquè ens equivoquem constantment i, per tant, hem d'incloure dins el nostre mètode aquest moment, després de l'anàlisi, de l'estratègia, de la implementació, hem d'avaluar i redreçar, perquè si no podem acabar molt en fora respecte a on volíem anar. I crec que res més. Disculpeu tots els inconvenients. Ha estat un plaer, moltes gràcies.